Hola, què tal? I molt benvinguts a una nova edició dels Laics Parlen de l'Evangeli. Avui és 29 d'agost, avui és el martiri de Sant Joan Baptista. Un martiri del qual podem extreure moltes lliçons i que, tenint en compte tots els personatges, també nosaltres podem sentir-nos identificats, perquè en els nostres temps també tenim Herodes, Herodies, Joans Baptistes. Tenim molts d'aquests protagonistes i a vegades també dins nostre també hi pot haver alguns d'aquests protagonistes. Per nosaltres seria molt bo que fóssim llum, com va ser Sant Joan Baptista, i que no tinguéssim aquestes actituds tan mundanes com la d'Herodes o la d'Herodies. Fixeu-vos, Sant Joan Baptista avise a Herodes: no t'és permès de conviure amb la dona del teu germà. I fixeu-vos que deia Herodies. Herodies odiava Joan i el volia fer matar. Però no podia, perquè Herodes, sabent que Joan era un home just i sant, el respectava i el protegia. Quan el sentia, quedava molt perplex, però l'escoltava de bon grat. L'ocasió es va presentar quan Herodes, amb motiu del seu natalici, va oferir un banquet als funcionaris, als tribuns de l'exèrcit i als personatges importants de Galilea. Durant el convit, entrà la filla d'Herodies a ballar, i va agradar tant a Herodes i als convidats que el rei digué a la noia: demana'm el que vulguis i t'ho donaré. Fixeu-vos el que li diu: demana'm el que vulguis i t'ho donaré. I li feu aquest jurament: et donaré el que em demanis, ni que sigui la meitat del meu regne. Una persona que tingui 2 dits de front no faria mai una cosa d'aquest estil. Això només ho fa una persona quan està en un estat d'eufòria. I la noia es veu que va sortir i va preguntar a la seva mare: què li haig de demanar? I ella li va respondre: el cap de Joan Baptista. Fixeu-vos d'on surten molts problemes, no? D'aquestes actituds d'odi, de revenja. La noia, tornar a entrar, se'n va anar decidida cap al rei i li va demanar: vull que ara mateix em donis en una safata el cap de Joan Baptista. Fixa't quina actitud tan trista, no? Perquè el rei també es va posar trist, però havia fet un jurament que havia fet davant els convidats i que no va voler contrariar-la. I va enviar un guarda amb l'ordre de portar el cap de Joan. El guarda va anar a la presó i el va decapitar. Després dugué el cap en una safata, el donà a la noia i la noia el donà a la seva mare. Quan els deixebles de Joan ho van saber, anaren a endur-se el seu cos i li donaren sepultura. Fixeu-vos la injustícia, fixeu-vos l'absurditat de les injustícies, el motiu de tantes injustícies, el motiu que tenim nosaltres per demanar la pau a tants llocs que s'estan cometent crims a l'estil d'aquest tipus per coses absurdes, per absurditats. I ens cal demanar la pau i nosaltres procurar ser justos i sants. Justos i sants. Tenir aquesta actitud de Joan Baptista. Podem aprendre molt de la seva actitud, de la seva humilitat, de la seva valentia, perquè d'aquesta manera, doncs, no haguem de ser protagonistes d'aquesta altra banda, de ser com Herodes o de tenir actituds com Herodies, d'aquest odi, d'aquest rancor. Per tant, avui, un dia vermell, els dies de martiri s'expressen en vermell, i un dia, doncs, per demanar a Joan Baptista que ens ajudi a ser justos i sants i a pregar també per tanta gent que necessita també la nostra pregària. Nosaltres som pecadors
i molta gent doncs, també necessita la nostra pregària per recuperar l'esperança i la felicitat. Gràcies per la vostra atenció.